Bon dia, soc Núria Ballester, directora del Museu Pau Casals. Avui ens trobem al despatx de Pau Casals, de la seva casa de Sant Salvador, avui al Museu Pau Casals. Aquest indret és molt especial, però no està inclòs habitualment en la visita del museu. És per aquest motiu que avui, que commemorem aquests dies el Dia Internacional dels Museus, hem decidit obrir-lo a tothom, perquè per problemes d'accessibilitat no el podem tenir dins del que és la nostra visita. El despatx de Pau Casals era un despatx que no era molt gran, està ubicat just damunt del que és el menjador de la casa, i aquí Pau Casals hi venia per gaudir de la cultura i de l'art. I és així, és a dir, no era un espai on ell assajava i tocava el violoncel, sinó que precisament era l'espai reservat per convidar els seus amics, les seves visites, i gaudir d'aquesta magnífica col·lecció d'art que Pau Casals va comprar al llarg dels anys que va estar vivint a Catalunya, entre els anys 20 i els anys 30, i que inclou peces importantíssimes de la pintura catalana de finals del 19 i principis del 20. Per exemple, en el despatx hi trobem obres de Ramon Casas, Joaquim Mir, també unes escultures de Pela Espanosa, de Joan Rebull, i altres quadres de la col·lecció com un Oleguer Junyent amb l'Orquestra Pau Casals del Palau de la Música Catalana o un paisatge d'Iu Pasqual. Però avui ens aturarem específicament a comentar una gran peça que tenim a la col·lecció, que és aquest magnífic quadre que teniu aquí al meu darrere, de Ramon Martí Alsina, un dels exponents més importants del realisme català i espanyol que vam tenir en aquest país. Pau Casals va comprar aquest quadre l'any 1929 a la Sala Parés de Barcelona, i el quadre, que es diu Els Encants Vells de Barcelona, és la plaça de Sant Sebastià, un dels indrets més importants de la vida de Barcelona del segle XIX, i podrem veure el convent de Sant Sebastià, el carrer del Consolat de Mar, la llotja de Mar, que queda una mica amagada, i al final es pot entreveure la façana neogòtica del Palau Real. Pau Casals sabem que va comprar i adquirir aquest quadre per 13.000 pessetes, una quantitat no gens despreciable en aquell moment. I ens preguntem, per què va comprar aquest quadre? Doncs segurament un dels motius és perquè aquest quadre, aquesta obra de Martí Alsina, explica la Barcelona que Pau Casals va viure a finals del segle XIX, quan ell, des de molt jovenet, va anar a estudiar a l'Escola Municipal de Música i va començar els seus estudis de violoncel. I precisament, molt a prop d'aquesta plaça, hi havia el carrer Ample, on Pau Casals, un dia, passejant per Barcelona amb el seu pare, quan ell tenia 13 anys, va descobrir les famoses partitures de Johann Sebastian Bach, de les suites per violoncel sol de Johann Sebastian Bach. Aquestes peces que Casals convertiria de simples exercicis tècnics en grans peces de concert, i que a més seria el primer en fer els enregistraments entre els anys 36 i 39. El que volem destacar precisament és aquesta vinculació especial que hi ha entre aquesta peça i la vida musical de Pau Casals. És a dir, que aquí una mica resumeix els orígens del que seria Pau Casals com a violoncelista. Abans d'acabar, però, m'agradaria ensenyar-vos encara un espai molt especial d'aquest despatx. Quan Pau Casals pujava, ell sempre obria les portes i des d'aquí tenia les millors vistes del mar Mediterrani. Als museus tornarem. Estigueu-ne ben segurs. Ens en sortirem i us esperem.